Bé, molt bon dia, digníssimes autoritats, senyora alcaldessa, president de Diputació, delegat del Govern, sotsdelegat del Govern Central, expresidents de la Corporació, senyores i senyors, benvinguts en aquest ple extraordinari del dia d'avui. El primer punt de l'ordre del dia seria la presa de possessió del càrrec de diputat per part del senyor Pere Maluquer i Ferrer, que substitueix en el senyor Pere Vila i Fulcarà com a diputat d'aquesta corporació, ha arribat totes les credencials, ha emplenat tot el que s'havia de fer i, per tant, el senyor Maluquer pot prendre possessió. Senyor Maluquer, quan vulgui. Continuem, doncs, en el punt segon de l'ordre del dia. Donat que el passat dia 24 de juliol es va prendre coneixement de la renúncia del fins llavors president senyor Pere Vila i Fulcarà, pren la paraula el vicepresident d'aquesta corporació, senyor Fermí Santamaria. Doncs avui estem aquí presents per la votació i l'elecció del nou president de la Diputació i en tot cas deixo la paraula al secretari general perquè faci lectura de les articles del Reial Decret 2568/1986. Gràcies. L'article 60.5 del Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les Entitats Locals disposa, vacant la presidència per renúncia del seu titular, la sessió extraordinària per a l'elecció del nou president se celebrarà amb els requisits establerts en la legislació electoral. L'article 102.3 disposa, la votació secreta solament es podrà utilitzar per a l'elecció de persones. I l'article 207.2 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General disposa, per a l'elecció del president, el candidat haurà d'obtenir majoria absoluta a la primera votació i simple a la segona. Moltes gràcies. Bé, jo m'agradaria aprofitar la benentesa doncs, per saludar-vos i donar-vos també la benvinguda aquí en aquest acte tan important per a la nostra Diputació. I el que sí que a continuació el que procedirem serà precisament a l'elecció del president de la Diputació i per tant demano als diferents grups polítics si presenten algun candidat doncs, que donin el nom. Senyor Piñeira, per al PDeCAT. Sí, moltes gràcies. Per part del PDeCAT presentem com a candidat el senyor Miquel Noguer i Planes. Pel grup dels socialistes presenteu candidat. Moltes gràcies. Per part del PSC no presentem cap candidat. Pel grup d'Esquerra Republicana presenteu candidats. Cap candidat. Pel grup candidatura d'Unitat Popular Poble Actiu, la CUP, presenteu candidat. Sí, efectivament, presentem la candidatura de Lluc, Salelles i Vilà. I pel grup dels independents de la Selva. Cap candidat. Molt bé. Bé, doncs a continuació procedirem a dipositar el vot a la urna preparada per aquest fet i el secretari els irà cridant per ordre alfabètic i per partit judicial. Senyor secretari. Senyor Juli Fernández Iruela. Senyor Albert Gómez Casas. Senyor Josep Maria Rufí Pagès. Senyor Lluís Saiz i Puigdemont. Senyor Carles Salgas i Pedrosa.
Senyor Carles Álvarez González. Senyora Consol Cantenys i Arbolí. Senyor Joan Fàbrega i Soler. Senyor Joaquim Felip i Gaiolà. Senyor Pere Maluquer i Ferrer. Senyor Joan Estarriola i Vilardell. Senyor Pau Preses i Bertran. Senyor Miquel Noguer i Planes. Senyor Lluís Costabella i Portella. Senyora Maria Àngels Planes i Crous. Senyor Víctor Puga López. Senyor Lluc Salelles i Vilar. Senyor Josep Fermí Santamaria i Molero. Senyor Josep Companys i Güell. Senyor Josep Maria Coromines i Bernades. Senyor Albert Pinyeira i Brusel. Senyor Josep Maria Bagot i Belfort. Senyor Jordi Camps i Vicente. Senyor Jaume Dolçat i Rodríguez. Senyor Josep Antoni Frías i Molina. Senyor Joan Martí i Bonmatí. Senyora Gisela Saladic Parés. Ara procedirem al recompte de vots. Miquel Noguer.
Miquel Nogué. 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 Sí, un... No cal. Vale? Sí, i un. El resultat de la votació és el següent. 26 vots a favor del senyor Miquel Nogué i Planas, un vot a favor del senyor Lluc Salellas i Vilar. Un cop fet el recompte de vots, proclamo president de la Diputació de Girona el diputat Miquel Nogué i Planas. Demano al president prestar jurament o promesa del càrrec. Prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de president de la Diputació de Girona amb lleialtat al cap de l'Estat i servir i fer servir la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, sense renunciar al dret inalienable del poble català a decidir lliurement i democràticament el seu futur. Moltíssimes gràcies. Ara donaríem la paraula als portaveus dels diferents grups polítics. En primer lloc, té la paraula la senyora Gisela Saladic, portaveu del grup d'Independents per la Selva. Moltes gràcies, president. Bon dia a tothom. Bé, jo poques paraules, només voldria fer-li saber, evidentment, primer les felicitacions, com és lògic, des del nostre grup. Nosaltres portem treballant aquí la Diputació 3 anys. El nostre treball és per enfortir el municipalisme. El nostre treball és la proximitat, és el servei dels nostres ajuntaments i ens agradaria continuar en la mateixa línia, amb la mateixa col·laboració que hem tingut fins ara amb l'equip de govern. Nosaltres, evidentment, no som govern, però sí que tenim bona sintonia, sentim l'escalf que ens dona el govern en els nostres projectes i volem, doncs, continuar en la mateixa línia de treball
i esperem que el nou govern ens accepti també les propostes i ens doni possibilitat de joc amb totes les nostres peticions. Moltíssimes gràcies, senyor president, moltíssimes gràcies a tothom i molt d'encerts en el seu camí. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, senyora Saladic. Puc assegurar que així serà. Té la paraula el senyor Lluc Salellas, portaveu del grup de la CUP. Bon dia a totes i a tots, bàsicament a tots, perquè aquesta doncs és un escenari en què hi ha especialment homes i no dones, cosa que parla bastant de la política que hi ha hagut en el nostre país i en la Diputació de Girona durant les últimes dècades. Però bé, jo volia començar, evidentment, amb una felicitació al nou president de la Diputació, al senyor Miquel Noguer. Fet aquesta felicitació, i que evidentment li faig en nom doncs, del grup de la CUP, sí que volia comentar alguns aspectes després de la seva elecció de cara al que hem passat en els últims 3 anys i el que vindrà a partir d'ara. Com hauran vist, sóc l'únic diputat que no he votat la candidatura de Miquel Noguer. I no ho he fet per la història del govern que hi ha hagut en els últims 3 anys, però també perquè en les últimes setmanes vostè s'ha presentat com a candidat a la presidència d'aquesta Diputació sense fer-nos arribar cap document de programa ni de propostes. Tampoc ni tan sols ha tingut un interès real en conèixer a fons la nostra opinió, els canvis que nosaltres proposaríem i cap on creiem que hauria d'anar aquesta institució. Vostè doncs ha plantejat de facto un continuisme absolut que desaprofita l'oportunitat del canvi de presidència per intentar enfocar diferent aquest any que tenim per endavant. Per tant, una primera crítica, vostè comença amb 0 diàleg. Comença amb les portes tancades, comença intentant reproduir allò que ja teníem. Té un sentit, que és evident que el govern continua sent del mateix color, però no és menys cert que els moments de canvi, també de president, haurien de servir per millorar aquells acords que s'havien pres de principi fa 3 anys. Per exemple, el cartipàs. Vostè ja ens ha dit que el cartipàs no es tocarà. Bé, recordo una moció que aquest grup va presentar fa uns mesos per reduir, per exemple, les despeses dels grups de la Diputació i el nombre d'assessors. Llavors, el seu govern ens va dir que aquest debat s'havia de fer sempre en el marc d'un debat de cartipàs, que no ho podíem intentar fer a través d'una moció. Doncs bé, ara que hem tingut l'oportunitat de debatre sobre el cartipàs tal i com vostès deien en el seu moment, la realitat és que tampoc es plantegen cap canvi i continuarem destinant des del nostre punt de vista recursos excessius tant als assessors com als recursos que cobren aquests grups de la Diputació. Però també li haig de dir que en els últims dies he percebut, i evidentment les percepcions són personals i les pot no compartir, un cert rum-rum que la Diputació vostè representa un pas enrere en els petits i pocs avenços que havia hagut abans. He sentit a dir, i no pas per poques persones, que torna la vella guàrdia, aquella de la qual molta gent ens en volem allunyada. I li haig de dir que això sí que li exigim que no plantegi la Diputació i aquesta institució com s'havia fet anys abans i amb determinades opacitats que van directament contra els principis més elementals de la democràcia. Nosaltres creiem i li demanem que faci una aposta renovada programàtica de cara als pressupostos que vindran, que prioritzi àmbits com el social, l'ambiental o l'educatiu, que des del nostre punt de vista continuen encara massa estancats. Fa just una setmana, l'antic president de la Diputació es comprometia a treballar per veure com la Diputació podia actuar en el cas de les massificacions urbanístiques que hi hauran o que estan previstes en la Costa Brava en els propers mesos. Nosaltres li demanem que sigui actiu en això, que no deixi que ens destrossin les contrades i que no deixi que si aquesta Diputació va votar a favor d'intentar que la Costa Brava tingui mèrits i premis internacionals per la seva biodiversitat, ara hi hagin polítiques que destrossin precisament la biodiversitat.
Li demanem també que aposti per la cooperació internacional o que creï una línia forta en l'àmbit educatiu que ajudi a programes educatius en els municipis del nostre, de la nostra demarcació. Ho pensa fer, senyor Noguer, o mantindrà el mateix pressupost que hi havia fins ara, en què el turisme, i ho han dit més d'una vegada, és encara la gran prioritat? Cal també un exercici de transparència i no de bloquejar informació cap a l'oposició com ens ha passat. Ens agradaria saber si vostè mantindrà la idea de portar als tribunals les resolucions que fan els òrgans de transparència de la Generalitat de Catalunya o, per en canvi, els hi farà cas. I si la GAIP diu que la Diputació ha de donar la informació en aquest grup o en qualsevol altre, li donarà sense portar-ho en els tribunals. Perquè per nosaltres aquest és un tema important, transcendental, la transparència d'una administració com és la Diputació, que viu allunyada dels ciutadans, perquè els ciutadans no hi tenen contacte directe, però que tampoc la Diputació fa tots els exercicis que podria fer perquè el que passa aquí arribi a tothom. També li demanem que tregui d'una vegada per totes els càrrecs directius que queden a concurs públic. S'han negat a fer-ho fins ara en alguns casos. La notícia d'ahir ho facilita i esperem que ho facin, per exemple, amb el Patronat de Turisme, però també a la Casa de Cultura. I finalment, sí que li haig de preguntar i li haig de dir quina serà la seva implicació en la construcció de la República Catalana. Nosaltres entenem que la força que dona la presidència de la Diputació ha d'anar destinada també a intervenir activament en la construcció d'aquesta República Catalana que volem i que defensem. Ens ha sobtat que vostè no, però els últims dos diputats del seu grup, per exemple, en la seva promesa, no hagin citat res de complir l'objectiu de que Catalunya pugui decidir lliurement el seu futur. Ho ha fet vostè, però no ho han fet els dos diputats que han entrat en les últimes setmanes. Ens ha sorprès perquè aquesta és una pràctica que nosaltres fins ara sempre havíem vist. Per tant, quina serà la seva actitud vers el procés nacional? Tot això vostè no ens n'ha parlat a nosaltres en les últimes setmanes i així era impossible que confiéssim en la seva candidatura avui. I per últim, li haig de dir que no compartim ni avalem la despesa pública que avui es farà en aquesta mena d'àpat de casament que hi haurà posteriorment en aquest ple de la Diputació. Nosaltres entenem que avui el que hi havia era un canvi de president de la Diputació, que es mereixia, evidentment, tot el que ha de ser un ple d'aquestes característiques, però que el que no calia és que avui destinéssim aquests recursos a fer un àpat aquí fora per convidats i amics, quan aquesta tampoc és la prioritat d'aquesta institució. Moltes gràcies i que tingui, sobretot, encerts. Moltes gràcies, senyor Salellas. Prenc nota del que vostè ha dit i té la paraula el representant del portaveu del grup del Partit dels Socialistes, el senyor Juli Fernández. Moltes gràcies, president. Bé, en primer lloc, felicitar-lo per aquesta elecció i desitjar doncs, que tingui molts encerts. Saludar a totes les autoritats que ens acompanyen, també a tot el públic en general. Bé, avui estem bàsicament en un acte que és el canvi de presidència. Òbviament el govern és el mateix. El nostre grup ja va entendre el 2015 doncs, que la formació política de Convergència i Unió havia tret majoria absoluta, tant que li pertocava en aquell moment doncs, muntar govern com així va ser. I en aquell moment el nostre grup ja va donar suport al senyor Pere Vila, que la setmana passada doncs, es va acomiadar perquè òbviament ha agafat un rol polític diferent. El nostre grup sempre ha entès aquesta institució com una institució de debat, de reflexió, però sobretot una institució per donar servei a tots els ajuntaments, siguin del color que siguin. Per tant, és molt important que mantenim aquesta línia de treball, de buscar consensos, de buscar diàleg, sabent que la nostra funció és donar servei a tots els ajuntaments, siguin del color que siguin. Per tant, és un tema que per nosaltres és molt important. I és veritat que en aquests anys hem avançat en coses. Sempre segurament que avançar o no és molt relatiu. Cadascú pot mirar de segons quin, amb quins ulls pot entendre que en cada curs doncs, hem passat. El nostre grup pensa que hem avançat en transparència i governança, que ens queda molt per fer, és obvi que ens queda molt per fer. Si ho haguéssim fet tot, poder, ja no caldria que fóssim aquí, però en qualsevol cas hem avançat en transparència i governança. Hem avançat en el tema de cooperació local, el fons de cooperació ha crescut. Hem avançat en cultura i medi ambient també, són partides que han crescut.
I, per tant, també en temes socials. Vull recordar que el tema d'habitatge és un tema que aquí comencem a tractar seriosament, que es queda molt per fer, òbviament que es queda molt per fer, i, per tant, nosaltres, el nostre grup està disposat a seguir treballant, a seguir amb la mà estesa, si el nou president de la mà i el seu govern es compromet a seguir avançant en aquests termes de transparència, de nova governança, del Fons de Cooperació Local, de la cultura, medi ambient, tot el que fa referència al tema d'habitatge, ens tindrà al seu costat. Ja sap que sempre que ens han vingut a buscar amb aquest tema, nosaltres som una formació que tenim vocació, hem tingut sempre vocació de govern i sabem que prendre decisions és complicat, però en aquesta institució hem vingut sempre a estendre la mà i donar cobertura o donar allò, les eines oportunes perquè els ajuntaments puguin fer la seva tasca. I és veritat que tenim un repte de futur, que són temes socials i també el nostre territori, el tema paisatgístic i patrimonial. I caldrà segurament que fem esforços tots plegats per donar eines als ajuntaments perquè puguin lluitar contra l'especulació urbanística, per exemple, no? I jo crec que aquí la institució ha d'estar a l'alçada que li pertoca. Per tant, fent aquesta, suposo que tindrem el proper plenari, podem parlar de cartipats i podem parlar d'algunes coses que ha dit el diputat Lluc, que algunes les compartim, però que caldrà veure com les enfoquem. El nostre grup, doncs, òbviament, ha donat suport a la, al senyor Noguer, tant a president, i de desitjar-li doncs, que tingui cert i sàpiga que el nostre grup, en tots aquests temes que els he dit, tindrà sempre la mà estesa. Gràcies. Moltíssimes gràcies, senyor Fernández. Té la paraula el portaveu del grup d'Esquerra Republicana, el president del grup, el senyor Lluís Saiz. Molt bon dia a tots i a totes, molt bon dia a tothom, diputats, diputades, autoritats que ens acompanyeu avui, alcaldes, alcaldesses. Evidentment, les meves primeres paraules, que no poden ser de cap altra manera, és felicitar el nou president, el senyor Miquel Noguer. Jo crec que tampoc ha estat una sorpresa el vot d'Esquerra Republicana en aquesta elecció de nou president. De fet, personalment porto dues legislatures i és el quart president que hem de votar. En vam viure dos presidents a la legislatura passada, dos presidents també aquesta, i sempre la línia que Esquerra Republicana a la Diputació doncs, hem defensat és la línia de buscar la col·laboració, de buscar el diàleg, però un diàleg amb acords. Tot sovint sentim parlar de diàleg, però esclar, ens podem sentar, enraonar un dia, l'altre dia bé i no moure'ns a res. I l'experiència personal d'aquests 7 anys, fins fa un moment vicepresident Noguer i ara president Noguer, en què hem hagut de negociar molts aspectes, sobretot des del punt de la vessant de pressupost, que sempre l'hem negociat, sempre hem trobat i hem tingut la porta oberta a propostes, a ser escoltades i a ser incorporades. I aquesta és una línia que a nosaltres, evidentment, ens satisfà, ens fa sentir copartíceps del govern sense participar-ne, i evidentment des de la discrepància ideològica, perquè tot sovint manifestem discrepància ideològica, i permeteu-me que faci un encís, benvinguda sigui la discrepància, quan sembla que en aquests moments sigui un tema tabú, benvinguda sigui la discrepància i poder seure, enraonar, dialogar i arribar a acords. I aquesta és la línia que ha seguit Esquerra Republicana al llarg d'aquests anys i la línia que evidentment espera continuar tinguent amb el president Noguer, amb qui ja ho hem treballat, amb qui ja ho hem conviscut i en qui ja ens ha demostrat aquesta capacitat de saber escoltar i de saber rebre les aportacions que pugui fer el grup d'Esquerra Republicana de Catalunya, sempre pensant, perquè això sí que ho han de tenir tots molt clar, amb el benefici dels ajuntaments de la nostra demarcació, perquè el benefici dels ajuntaments de la nostra demarcació és el benefici dels ciutadans i de les ciutadanes de les comarques de Girona. Pensem continuar treballant en aquesta línia, evidentment. Pensem que el president Noguer serà igualment de receptiu, també ho pensem. I també, com no és de cap altra manera, també ens posem a la seva disposició per conjuntament treballar per l'alliberament nacional d'aquest país. Aquesta és una institució molt important que no en pot quedar al marge, que ha de ser capdavantera i entre tots hem de sumar per aconseguir fer república d'una vegada per totes. Ens tindrà al seu costat. Endavant, moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Saiz. Té la paraula el senyor Piñeira, com a portaveu del grup de govern. Moltíssimes gràcies, president, diputades i diputats, autoritats. Felicitats al nou president, evidentment, en primer lloc, i benvinguda també al nou diputat, en Pere Maluquer, que ja havia format part d'aquesta corporació. Avui iniciem una nova etapa a la Diputació i certament no és un punt i a part, sinó que és un punt i seguit.
Quan fèiem balanç aquests dies pensant en què havia estat aquesta legislatura fins ara, creiem que hi ha hagut una ingent acció política, un increment significatiu del suport als nostres ajuntaments, que al final és la nostra principal raó de ser, tant a nivell econòmic com de serveis, que hem estat alineats amb el govern de la Generalitat i amb les institucions d'aquest país en un moment polític tan transcendent com el que estem vivint, que hem estat capaços de desenvolupar i impulsar noves línies d'acció i de polítiques públiques en àmbits en què la Diputació no havia intervingut tradicionalment, i l'estabilitat institucional que ens calia en aquesta institució, i també un remarcable consens polític que avui s'ha manifestat. Aquests són elements positius i per això reivindiquem l'obra de govern i li volem donar continuïtat. Com a equip de govern volem aprofitar per agrair la feina del president Vila per aquests 3 anys de molta feina, de donar estabilitat a la institució, de posar del dia de la casa, pel seu lideratge, per deixar fer i deixar treballar, per haver creat un equip de govern sòlid i cohesionat, pel seu tarannà dialogant, per la manera de ser i de fer i per aquests anys de servei a la institució. Gràcies, president Vila, i et desitgem tota mena d'ensorts i de sort i encerts en aquesta nova etapa al capdavant de la delegació del Govern de la Generalitat a Girona, perquè estem convençuts que els encerts d'aquest govern seran, sens dubte, els encerts del país. Avui tindrem un relleu que manté la continuïtat i l'estabilitat a la institució. Un relleu, si em permeten l'expressió, natural. Des del govern estem convençuts que el nou president podrà portar la seva experiència política i el seu bagatge particularment en el món local, com a alcalde, i la seva experiència també en els consells comarcals, un coneixement extens de la corporació, l'experiència d'haver estat ja de manera interina president d'aquesta casa i d'haver-ho fet amb èxit en un moment complex, l'aval d'una gestió econòmica que ha permès que en 2 mandats haguem passat d'un endeutament de més de 100 milions d'euros a que tancarem l'any amb deute zero. I al final, això de l'endeutament i de la situació econòmica no és tant perquè l'endeutament o la situació econòmica sigui una finalitat en si mateixa, sinó que ha estat el mitjà que ens ha permès precisament que avui els nostres ajuntaments i consells comarcals estiguin millor finançats, que el pressupost de la corporació hagi crescut, que prestem nous serveis a empreses, entitats, institucions, al tercer sector, que totes elles puguin rebre un major suport de la corporació, i tot això no ho hauríem pogut fer sense aquesta gestió econòmica acurada i que l'ha encapçalat en aquests 2 mandats el president Noguer. I evidentment, com és obvi, hi aportarà la seva impronta personal com a president. Per tant, estem convençuts que, malgrat la limitació temporal, perquè només queden 10-11 mesos de mandat, també seràs un gran president. En aquesta etapa final de mandat tenim encara reptes importants per endavant. Alguns s'han esmentat i els compartim. L'increment del Fons de Cooperació Local i Cultural, que és la gran bossa de diners que aportem als ajuntaments, la gran transferència i aportació de recursos. I no ho oblidem, els ajuntaments continuen sent la nostra principal raó de ser. També l'increment de les aportacions als consells comarcals, que són el nostre braç col·laborador al territori. Continuar disposant d'un grup corporatiu potent que ens ha permès i ens ha de permetre continuar desenvolupant polítiques públiques en àmbits com la salut, l'acció social, la cultura, la promoció econòmica i turística, el medi ambient, la recaptació i tants d'altres. Els esforços que s'han d'acabar fent en matèria de recursos humans en aquests organismes autònoms i ens dependents, i que és un deute que tenim i que volem complir abans d'acabar la legislatura. Completar el desplegament i la implantació de l'administració electrònica en els ajuntaments. La potenciació de les polítiques de dinamització econòmica i turística, que són el motor d'aquesta demarcació. I la dimensió social és clau d'aquesta corporació. Avui destinem molts més recursos i prestem molts més serveis en matèria d'habitatge, d'acció social, de salut pública, de cultura, de promoció esportiva. Amb tot això incidim realment en la qualitat de vida de les persones, amb la cohesió social i amb el desenvolupament de l'estat del benestar. Particularment volem donar un impuls a l'àmbit de l'educació i la formació, un camp on hem avançat i encara tenim camí per córrer. Continuar fent una aposta decidida per les polítiques mediambientals de lluita contra el canvi climàtic i de sostenibilitat. Completar les inversions en curs, i vull recordar que hi ha en marxa o en curs a la xarxa de carreteres de la demarcació, el servei de programes europeus que encapçala la diputada Planes, on tenim tots els projectes mediambientals i de museus, amb les vies verdes, a la Casa de Cultura,
i a tots els projectes i plans d'inversió en curs, propis i de tercers, de presidència, de cooperació local, de medi ambient, de cultura o els plans de biblioteques i de monuments que tenim en curs. L'endeutament a llarg termini de la corporació, quan s'acabi aquest exercici, estarà zero. I seguim apostant per les polítiques de bon govern i transparència. I en darrer terme, mantenir com a nord inspirador el reequilibri territorial i particularment el suport a aquells municipis de menys tamany. Com dèiem, i aquest és el nostre eslògan, molta feina i poc soroll. I així de continuar sent. En definitiva, les diputacions catalanes, i avui vull agrair també que hi hagi els quatre presidents, hem demostrat el nostre fer compromís i complicitat amb el territori i amb llurs ajuntaments, la nostra proximitat, també amb el país en general. I s'ha demostrat la importància i la necessitat d'una administració territorial supramunicipal de suport als ajuntaments. Li posem el nom que li posem. I creiem també que els ajuntaments de la nostra demarcació així ho valoren i que així ens ho demostra l'enquesta que vam realitzar de valoració de la nostra corporació. I també ens toca com a Diputació, com a Ajuntament d'Ajuntaments, ser altaveu i veu i catalitzador de les reivindicacions i de les necessitats col·lectives dels gironins i gironines, de les administracions públiques, de la societat civil i del tercer sector. Els grans temes de la demarcació són els grans temes de la Diputació. Tot això ho hem fet amb un notable consens polític i institucional, i aquesta actitud de mà estesa i de diàleg que demanaven els grups, tinguin per segur que continuarà. S'ha parlat de bona sintonia, d'acceptar les suggerències, de fer de la discrepància virtut. Tot això per nosaltres és positiu com a govern. Quan sabem sumar discrepància i diferents visions per una banda i voluntat de trobar aquelles línies mestres d'acord que ens enriqueixen per l'altra, és quan fem realment política i dona sentit en aquesta institució. Per tant, sí, de la discrepància, nosaltres ho veiem com una cosa positiva si acaba arribant a bon port. Agrair als grups, en nom del govern, el suport que ens han prestat i aquesta confiança, que evidentment no l'entenem com un xec en blanc, però sí que els hi vull agrair. També al diputat Salellas, que ha presentat candidatura alternativa, li agraeixo també el seu to i em permeto de fer-li algunes reflexions. Parlava de zero diàleg. El diàleg a la vida tot és relatiu, però quan se sumen 26 de 27 vots, que és un 96,3% de suport, penso que s'ha arribat no a la unanimitat, però sí a un suport molt elevat. Parlàvem de paritat. És cert, ens falta paritat en aquesta corporació i en aquí hem d'entonar tots plegats un mea culpa. El propi govern, quan va començar la legislatura, tenia tres diputades, una d'elles vicepresidenta. Pels canvis que hi ha hagut, en aquests moments la paritat la complim menys. També és veritat que el seu grup no ens hi ajuda gaire. Pel que fa a transparència, tot està a la xarxa. I li vull recordar que hem rebut un guardó recentment que l'Observatori que valora tots els ajuntaments, corporacions locals, consells i diputacions de la demarcació i que va recollir el vicepresident Fermí Santamaría, que és qui encapçala aquesta àrea, ens van donar un guardó a nivell de transparència i de bon govern. Per tant, també posem en valor quan ens avaluen tercers, perquè aquí hem recorregut molt camí i l'hem fet bé. Sobre el concepte de bellaguàrdia no m'hi referiré, perquè aquest govern té per costum no entrar amb el mandit o el molt poca gent ha comentat, els dimes i diretes no són objecte de resposta per part d'aquest govern. I pel que fa al compromís amb les aspiracions nacionals d'aquest país, hi ha estat i hi és, a nivell personal del president, a nivell de partit i a nivell de la corporació. I penso que ningú no en pot dubtar d'això, perquè precisament el nostre partit ha assumit malauradament, i d'altres, un alt cost polític i personal increïble per defensar precisament les aspiracions nacionals de Catalunya. I per descomptat, sempre hi ha coses que es fan bé i coses que no es fan tan bé. També nosaltres fem autocrítica, però amb la voluntat de seguir treballant, avançant, millorant, corregint, i d'aquelles coses que no van prou bé, fer-ne una oportunitat per avançar. Per tant, aquesta actitud de consens seguirà, em reitero amb l'agraïment als grups, i aquesta actitud de consens institucional és una actitud que ens cal més que mai. Buscar grans consensos de país i ser estructures al servei de les institucions de Catalunya en un moment tan transcendent com el que estem vivint, amb què Catalunya aspira a la plenitud nacional i al reconeixement del dret d'autodeterminació. Esdevenir un estat independent dins la Unió Europea
i a que la política es pugui fer sense presos polítics i exiliats, i sobretot respectant els resultats de les urnes. La Diputació seguirà, doncs, posant-se al costat del Parlament i del govern del nostre país i, com li dèiem, treballant i fent molta feina i poc soroll. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies, senyor Piñeira, i anem a cloure aquesta sessió. Senyores i senyors diputats, il·lustríssima alcaldessa de la ciutat, molt honorable president Mas, gràcies per estar aquí, senyor delegat del Govern de la Generalitat i fins fa poc president Pere Vila, senadors, diputats al Congrés, diputats i diputades al Parlament de Catalunya, sots delegat del Govern Central a la demarcació de Girona, presidents i companys de les diputacions de Barcelona, Tarragona i Lleida que ens heu volgut acompanyar, els presidents dels consells comarcals, alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores, el senyor bisbe, que també ens acompanya, els secretaris generals, que també esteu aquí, el magnífic rector de la Universitat de Girona, el president de la Cambra de Comerç, representants dels sectors econòmics i socials de la demarcació de Girona, el personal funcionari i laboral de la Diputació, dels seus organismes autònoms, autoritats, senyores i senyors. M'honora avui haver rebut l'encàrrec de presidir aquesta Diputació, a la qual hi estic vinculat des de fa 7 anys com a vicepresident. Per tant, aquest acte de presa de possessió és un acte que s'emmarca en la plena normalitat institucional. Després del nomenament del fins ara president Pere Vila com a nou delegat del govern a la demarcació, com s'ha dit. La meva vinculació amb el món local ve de més lluny, des del 1987. Des de llavors he estat regidor i alcalde de Mieres, president del Consell Comarcal de la Garrotxa i actualment alcalde de Banyoles des de fa 11 anys. Les circumstàncies extraordinàries per les quals travessa el nostre país fa que aquests mesos que resten de mandat estiguin plens de reptes, que assumeixo junt amb tota la resta de diputats i diputades d'aquesta corporació. Espero trobar les complicitats necessàries amb tots els grups. Per la meva part, no en dubteu que hi posaré tot l'esforç per arribar als màxims consensos possibles, com històricament ha definit el tarannà d'aquesta Diputació. Voldria avui subratllar la tasca feta amb el president Pere Vila, amb qui he treballat intensament aquests últims anys, i agrair-li la confiança que sempre va dipositar en mi. També dels vicepresidents Fermí Santamaria i Albert Piñeira i la resta de l'equip de govern amb qui compto per continuar liderant aquesta nova etapa. Com apuntava abans, aquest que tenim per davant no serà un any qualsevol. És veritat que l'excepcionalitat política que estem vivint al país ens obre un camí ple d'incògnites, però aquesta Diputació, com a Ajuntament d'Ajuntaments que és, ha de saber mantenir la seva personalitat al servei dels municipis, sense deixar en cap moment la tasca que li dona sentit, de donar-lo suport des del més petit fins al més gran. Hem de continuar fomentant les sinergies entre els municipis i per això continuarem estant darrere d'aquells projectes que racionalitzin les despeses, que fomentin mancomunar serveis i que al capdavall suposi oferir-ne més i de més qualitat a la ciutadania de les nostres demarcacions. El programa socials de suport a les persones i les famílies més desafavorides o amb necessitats especials, els joves, la gent més gran, les infraestructures, el medi ambient, l'habitatge, la cultura i el patrimoni. Hem de tenir una especial sensibilitat cap a tots aquests aspectes i molts més que contribueixen al progrés d'una comunitat com la nostra. Agraeixo les paraules dels portaveus que m'han precedit i de tots els grups que m'han donat el seu suport. Prenc nota de tot el que s'ha dit, des del màxim respecte, des de la màxima ambició de fer junts el camí fins on sigui possible. El meu agraïment també és per a totes les persones que avui ens acompanyeu en aquesta presa de possessió, molt especialment a la meva família que aquí està present. No voldria acabar sense un record del president Salvador Carrera, que ens va deixar la setmana passada. El seu tarannà va marcar una determinada manera de fer d'aquesta casa, basada en el diàleg, l'entesa i el respecte. Avui la Diputació de Girona ha de continuar mirant el futur i fer-ho amb optimisme i amb la màxima unitat possible com a institució. Els que en coneixeu bé, sabeu que ballaré decididament perquè sigui així. Moltíssimes gràcies i visca Catalunya. Bé, molt
moltíssimes gràcies a tots. Aixecarem la sessió i en la part de baix estan invitats a un petit refrigeri de productes Girona Excel·lent que aquesta Diputació promou i promociona, i també serà un tast dels productes, dels excel·lents productes que es fan a la nostra demarcació. Moltíssimes gràcies.